Amb aquest solitari gol de Nano a la segona part, l'Atlètic Blanes es va endur els 3 punts al derbi disputat dissabte contra el Racing Blanenc al camp municipal de Can Borell. Els dos equips, que encaraven el maig pràcticament igualats a punts en la classificació, van mostrar-se molt seriosos en defensa, però molt poc imaginatius en atac. De fet, les ocasions de gol van ser pràcticament inexistents i, excepte en els primers minuts del partit, quan el Racing ho provava des de lluny, no hi va haver grans ocasions de gol. Poc després d'aquesta jugada, l'Atlètic responia amb aquesta altra acció que acabava amb una rematada de cap al fons de la xarxa, però que l'àrbit anul·lava per fora de joc. A partir d'aquí, molt poca cosa més. Tímides aproximacions a l'àrea rival, com aquesta bona triangulació del Racing Blanenc que acaba a les mans del porter. Ja a la segona part, les coses no van canviar gaire. Amb un futbol trabat i dur, els dos equips pràcticament no es van acostar en perill a la porteria rival. L'Atlètic Blanes va anar guanyant mica en mica al mig del camp i va començar a disfrutar d'alguna oportunitat, com aquesta passada llarga a la frontal de l'àrea que acaba amb una dèbil rematada. Al final, però, l'Atlètic Blanes va obtenir premi amb aquesta jugada que s'iniciava al mig del camp i finalitzava amb un bon centre al pal contrari que rematava de manera excel·lent Nano al fons de la xarxa. Sí, contento por el resultado y no tanto por el juego, ¿no? Es un típico derbi, trabado, pocas ocasiones para los dos equipos y estaba claro, el que primero la metiera dentro se lleva el partido. El objetivo es estar arriba, pero bueno, ahora también es un poco pronto para... Está la clasificación muy junta, la verdad. Entonces tampoco, aún no se saben muy bien los equipos de arriba y de abajo. Nos vamos un poco desilusionados porque hemos encajado un gol que la verdad creo que no lo merecíamos. No lo merecíamos porque hemos estado defendiendo bien, hemos estado atacando poco como es normal en un derbi, pero al final la suerte del fútbol es así, en el que la mete es el que se lleva el partido. Los dos equipos han estado bien, han tenido una buena lucha, han peleado mucho, se han esforzado mucho y la lástima es esa que no hemos sacado nada, ¿no? Després del gol, poca cosa va poder fer el Racing Blanenc per evitar la derrota, tot i que ho va intentar amb pilotes llargues penjades a l'àrea. Al final, doncs, amb els 3 punts sumats, l'Atlètic Blanes es situa 6è de tercera regional amb 16 punts i supera el Racing, que és 8è amb 14. L'altre equip blanenc a la categoria, el Cala Guidó B, puja fins a la 12a plaça a l'haver golejat aquest cap de setmana al Vilarroja per 8-1.